Oficialment, la primavera va entrar el passat 20 de març, però sembla que l'hivern no vol acabar de marxar. Març s'acomiada amb fred i molta pluja arreu del nostre territori. En el darrer dia del mes, fins i tot en alguns punts de les Terres de l'Ebre i les comarques dels Ports i el Matarranya, ens ha deixat muntanyes i municipis tenyits de neu. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dimarts 31 de març. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El mascle de l'àguila calçada ha tornat al Parc Natural dels Ports i gràcies a la càmera que hi ha instal·lada al niu es pot fer un seguiment a través de la emissió en directe del canal YouTube del Parc Natural. El Banc dels Aliments de la demarcació de Tarragona treballa amb tan sols una quarta part dels voluntaris. Tot i això, han assegurat que tenen provisions per distribuir a les entitats durant un mes. La policia local de Vinaròs ha posat en marxa una campanya d'agraïment als xiquets i xiquetes de la localitat, una iniciativa on els agents, a través de la gravació de petits vídeos personalitzats, agraeixen el bon comportament dels més petits durant aquestes dues setmanes de confinament. Els corredors ebrencs se sumen a la cursa virtual per combatre el coronavirus a benefici de Jo Me Corono, el moviment a favor de l'assaig clínic que estan duent a terme un equip de metges i investigadors per buscar una vacuna i tractar de manera immediata els infectats. Març s'acomiada amb un nou front d'inestabilitat que ha tornat a pintar de blanc el nord de la província de Castelló. El darrer dia del mes, la neu ha tenyit de blanc les muntanyes dels Ports i també les teulades de quasi tots els municipis de la comarca. La neu de març té poca força i poca duració. En aquesta ocasió, l'aigua que ha estat caient durant bona part del dimarts ha ajudat a fer que a poc vagi desapareguent. Les estampes es poden veure des de la casa, tot i que la boira no ha deixat veure molt més enllà de les teulades de davant de casa. La neu no ha causat problemes, tot i això el Consorci Provincial de Bombers de Castelló ha activat de manera preventiva el dispositiu de nevades davant la Vista Taronja. A més, des de l'Agència Estatal de Meteorologia per a l'interior del nord de Castelló, per risc de nevades amb acumulats de fins a 5 centímetres en cota de 800 metres, la qual cosa ha obligat a l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències a establir preemergència nivell taronja per a aquesta zona de la província. Des del Consorci es demana extremar la precaució a l'hora d'utilitzar els diferents sistemes de calefacció per a evitar possibles incendis en els habitatges. D'altra banda, s'aconsella evitar les carreteres afectades per nevades, anar proveïts de cadenes o pneumàtics d'hivern, portar el depòsit ple de combustible, telèfon mòbil, roba d'abric impermeable i una quantitat bàsica de beguda i menjar i, en cas de situacions d'emergència, telefonar al 112. A les Terres de l'Ebre la cota ha baixat als 500 metres i en alguns municipis com Paüls o el massís dels Ports la neu ha fet acte de presència. Aquest dimarts i dimecres continuarà el temporal de neu al territori. La neu ha fet acte de presència aquest dilluns a diversos indrets de les Terres de l'Ebre, poblacions com Alfara de Carles o Paüls, al Baix Ebre, Arnes i Horta de Sant Joan a la Terra Alta o Tivissa a la Ribera d'Ebre, entre d'altres. Han vist com aquests primers dies de primavera es tenyien de blanc en cotes que volten els 500 o 600 metres d'alçada. Això es deu a l'entrada d'una massa d'aire fred pel noroest. Cal recordar que el Servei Meteorològic de Catalunya ha emès un avís per acumulació de neu i un altre per acumulació de pluja de més de 100 mil·lilitres en 24 hores i que ens afectarà especialment demà dimarts i el proper dimecres. A la comarca del Matarranya, durant tot el dia d'ahir, els pobles situats a més altura van poder veure com la neu tornava a caure i enfarinava lleugerament les teulades. Durant esta passada nit han continuat les precipitacions en forma de neu, però de cara al matí la pluja s'ha imposat arreu del territori. Ahir al migdia, les primeres volves de neu van caure en bona part de la comarca del Matarranya. Els pobles més propers al massís dels Ports, com Beseit, Valderrobres o Penarroja, són els que van veure la nevada més copiosa. Tot i la intensitat de la precipitació, la neu només va quallar en teulades i a la muntanya,
deixant el paisatge lleugerament enfarinat. A la tarda-nit, les precipitacions van tornar a arrencar amb força i ja no han parat. Els pobles situats a més altitud s'han aixecat este matí amb el paisatge ben emblanquinat, però ràpidament la neu ha deixat pas a la pluja i esta ha anat desfent a poc la fina capa blanca. Des de la comarca del Matarranya tenien preparades les llevaneus en cas de que foren necessàries, però vista l'evolució del temporal no ha sigut necessari activar el protocol de nevades. Pel que fa a la precipitació, la principal estació meteorològica que té la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre al Matarranya, la de l'embassament de Pena, ha registrat uns 10 litres per metre quadrat acumulats des d'ahir. Durant tot el mes de març ha registrat 75 litres per metre quadrat i l'embassament es troba en estos moments al 97% de capacitat. Els models meteorològics allarguen el capítol de pluges fins al dijous, però sembla que de cara al cap de setmana el termòmetre tornarà a remuntar i a estabilitzar-se en temperatures més pròpies de la primavera. El divendres, després de les primeres nevades i enfarinades al Parc Natural dels Ports, el mascle de l'àguila calçada va arribar al niu, una imatge que va captar la càmera instal·lada al niu. Ara estan esperant l'arribada de la femella. Tot això es pot veure a través de la emissió en directe al canal de YouTube del Parc Natural. Aquesta és la imatge que va captar una webcam de l'arribada de l'àguila calçada mascle al niu del Parc Natural dels Ports el dissabte 27 de març, amb una puntualitat britànica, ja que l'any passat va arribar el 28 de març. Pels trets del plomatge se sap que es tracta del mascle resident i de moment sembla que està sol. L'àguila calçada és una de les 12 espècies de rapinyaires diurns que nidifiquen regularment als ports, una espècie migratòria que visita aquest indret a principis de la primavera. La calçada és una espècie migradora, la tenim aquí només en primavera i estiu. A l'hivern se'n va hivernar a zones d'Àfrica principalment i la webcam està activa quan estan les àguiles aquí. Actualment ha arribat el mascle, el dia 27 va arribar el mascle al territori i ara estem a l'espera que arribi la femella. Des del 2003 el parc fa el seguiment d'aquesta espècie i aquell any es van censar 3 parelles. Des d'aleshores i coincidint amb el procés expansiu de l'espècie a Catalunya, la seva població ha anat incrementant fins a arribar a les 15 parelles censades que es mantenen des del 2015. Amb el seguiment anual de la població de calçades del parc, s'obté informació acurada i molt valuosa per tal de realitzar accions de conservació preventiva. El principal és conèixer la dieta de l'àguila calçada al parc natural, i també aprofundir en aspectes de la seva biologia sense causar molèsties. D'altra banda, a veure, a nivell de difusió i això, és un element que ens ajuda bastant a donar a conèixer el parc. El Parc Natural dels Ports emet en directe amb la webcam a través del seu canal de YouTube el minut a minut del niu de l'àguila calçada. Des de la posada en marxa enguany, una de les anècdotes que ha gravat és com un tord comú intentava agafar un fruit d'heura que malauradament li va caure. Pel que fa a l'actualitat del coronavirus, la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball ha posat en marxa Carina GVA, un assistent virtual per a resoldre dubtes sobre el Covid-19 a empresaris, personal autònom, comerços i persones treballadores en general. Per poder accedir a Carina cal entrar en la pàgina web que la Conselleria d'Economia ha elaborat amb tota la informació del Covid-19. Aquest nou servei s'uneix al telèfon 935 31 35 que està operatiu les 24 hores del dia durant tots els dies de la setmana, a través del qual es respon a totes les qüestions de tipus laboral o empresarial. A més de l'atenció telefònica, des de la Conselleria d'Economia Sostenible s'ha intensificat l'atenció ciutadana per a poder respondre tots els dubtes sobre el Covid-19 a empresaris, personal autònom, comerços i persones treballadores en general. D'altra banda, Labora ha intensificat l'atenció a les persones desocupades a través del correu electrònic labora@gba.es, dos canals de WhatsApp i les xarxes socials @gbalabora. I ha multiplicat l'edició d'imatges i vídeos que puguen resoldre els dubtes i aclarir la situació a les persones que es troben aturades en aquests moments.
Des del 16 de març s'han atès al voltant de 8.000 whatsapps i 1.139 correus electrònics, la qual cosa ha implicat que les persones funcionàries que ho atenguen treballen en festiu i més hores des de la seva casa i amb els seus mitjans personals. Arnès podríem dir que ha esdevingut la capital política de la vegueria de l'Ebre en aquesta crisi pel coronavirus. És des d'on el delegat de govern, Xavier Pallarès, dirigeix el comitè de crisi format també pels responsables territorials de Salut, Interior, Treball, Afers Socials i Famílies, Educació i Protecció Civil. Des de la delegació del govern s'ha creat també un grup de comunicació d'emergències amb les institucions municipals de les Terres de l'Ebre. El delegat del govern, Xavier Pallarès, segueix des de casa la crisi del coronavirus i ho fa mantenint reunions diàries via telemàtica totalment confinat. Acostumat cada dia a baixar al Palau Avaria de Tortosa, ara ho fa des de la seva vivenda particular a Arnes, que converteix així aquest menut municipi de la Terra Alta amb la capital política i estratègica del territori, des d'on es coordinen totes les accions que du a terme el govern de la Generalitat. Cada dia es fa una reunió de l'anomenat Gabinet de Crisi a les 11 del matí i participen l'intendent dels Mossos d'Esquadra, el responsable de Protecció Civil, els directors territorials d'Agricultura i Interior i les directores territorials de Salut i Treball i Afers Socials i Famílies. Aquest és el moment en què Xavier Pallarès iniciava la reunió a principis de setmana. Vale, si us sembla, començaríem la reunió. Vale, fem com sempre, comencem en el Departament d'Interior, si hi hagués alguna cosa. En tot cas, començaríem i passaríem la paraula a l'intendent. A més de la reunió diària del Gabinet de Crisi, la resta de departaments i serveis territorials i caps de servei es reuneixen també sota la coordinació del delegat els dimarts i divendres de cada setmana. Arran la situació actual, el govern espanyol ha endurit més les mesures, tenint en compte que l'activitat laboral i professional és la causa que explica la majoria dels desplaçaments que es produeixen actualment. S'ha posat de manifest una nova mesura en l'àmbit laboral que permetrà reduir els moviments i, per tant, controlar més la situació. Aquest cap de setmana, el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, oficialitzava la paralització de tota activitat econòmica no essencial, en la qual s'especificava que a partir d'aquest dilluns 30 de març i fins almenys el 9 d'abril, tots els treballadors que no es dediquen de manera presencial a activitats essencials hauran de quedar-se a casa. Davant d'aquesta nova mesura i amb la finalitat de preservar la salut dels treballadors i del seu entorn social, l'Ajuntament de Xert ha informat de la paralització de les obres municipals fins nou avís. Des dels ajuntaments estem complint totes les indicacions que ens fan arribar des de les administracions supramunicipals, tant de la Generalitat Valenciana com des del Govern Central. Una de les indicacions que ens acaba d'arribar de fa pocs dies ha sigut la paralització de totes les obres públiques que estàvem executant. Al municipi de Xert s'estava executant la pavimentació, el canvi de tuberies d'aigua potable i de sanejament del carrer Sant Blai. Aquesta obra estava valorada en 40.000 euros, on una part, 14.800 euros, els aportava la Diputació de Castelló dins dels plans 135 i la resta l'Ajuntament de Xert. Per tant, hem decretat la paralització d'aquestes obres, així com també hem recomanat als constructors privats que facin tot el possible per prendre les mesures de seguretat possible. El Banc dels Aliments de la demarcació de Tarragona té provisions per distribuir a les entitats durant un mes. Malgrat que treballa amb una quarta part dels voluntaris, l'organització destaca la solidaritat dels més joves i de les empreses que s'han ofert a col·laborar. En aquests moments de dificultat, el Banc dels Aliments seguim actuant i ajudant a totes aquelles persones que ho necessiten. I és que tot i haver-se quasi parat l'economia, les persones vulnerables segueixen necessitant menjar. El Banc dels Aliments encara té previsions per distribuir a les entitats durant un mes. Tot just abans de l'esclat de la crisi del coronavirus, l'entitat se va abastir de queviures i això li ha permès mantenir les prestatgeries plenes. A les Terres de l'Ebre, a principis de març, van repartir una gran partida d'aliments provinent de la Unió Europea i això ha donat aire a les entitats. En aquesta línia, a principis de març, vam poder repartir una de les tres grans entregues que fem al llarg de l'any de la Unió Europea i això permet a les entitats una mica de respir, poder seguir una mica en aquesta situació i abordar el problema. Però som conscients que d'aquí 2-3 setmanes haurem de fer una nova aportació important a les entitats perquè, si no, no podran repartir els aliments a totes les famílies. A més, l'impacte de la Covid-19 ha ajornat la campanya de recollida d'aliments prevista al maig a Tortosa, amb la qual s'esperava recaptar uns 30.000 quilos.
ajornar-la degut a la situació d'emergència. Normalment la duiem a terme a finals d'abril, principis de maig, i entenem que és necessari anul·lar-la i pensar alternatives. En aquesta línia, com abans comentava, pensarem alguna proposta diferent per tal de poder suplir els 30.000 quilos que normalment recollíem en aquest cap de setmana. Per ara, l'entitat té coberts els productes bàsics, com ara oli, llet, llegums, farina, arròs i pasta. Amb tot, aquests aliments sempre són necessaris. Per això, des del Banc dels Aliments, recorden que es poden fer donacions econòmiques a través de la pàgina web bancalimentstarragona.org. La policia local de Vinaròs ha posat en marxa una campanya via WhatsApp en la qual els mateixos agents realitzen vídeos personalitzats per animar els petits a continuar complint el confinament. Per participar, sols cal enviar un WhatsApp al telèfon 627-078-471 amb les dades del participant o bé un dibuix. Un cop finalitzi l'estat d'alarma, es realitzarà una exposició amb tots els dibuixos elaborats i els agents entregaran un pin de la policia local de Vinaròs a tots els xiquets i xiquetes que hagin participat com a agraïment pel seu esforç. La idea és fer uns vídeos personalitzats per a cada xiquet, enfocats a agrair-los aquesta estància que estan a casa. Per això els demanem unes dades mínimes, com són un nom, com és l'edat i com és aquells gustos que tenen els xiquets o aquelles coses que els pares ens demanen que reforcéssim nosaltres en els menuts. Nosaltres gravarem els vídeos, vídeos que seran curtets, de minut, minut i mig, agraint aquest confinament d'aquests xiquets, reforçant-los en aquesta necessitat que tenen que estar a casa per bé de tots i per poder vèncer aquesta crisi i per poder vèncer el coronavirus. Així també els invitem a que ens facin uns dibuixos d'allò que els agradaria fer quan s'acabarà aquesta crisi o d'agraint també la funció dels sanitaris que fan per a poder lluitar en aquesta crisi. El confinament no pot aturar la música de banda. A Ginestar, una trentena de músics de la banda s'han unit per interpretar una de les cançons que més sonen en els actes festius del poble, el Pas Doble número 2, i ho han fet arribar en vídeo a totes les cases. Clarinets, saxos i trompetes fora de les seues fundes i faristols desplegats. El confinament no aturà la música de banda Ginestar. Una trentena de músics de l'escola i de la banda han interpretat un dels pasdobles més populars de la població. L'escenari ha estat variat, a l'habitació, al menjador o fins i tot al balcó, però sempre confinats. Aprofitant que aquests dies estem tots a casa, doncs, i tots els músics de la banda de Ginestar, doncs, se m'ocorre la idea de potser treure l'instrument, tocar un ratet i, per què no, pues, tocar una obra tots junts. L'obra escollida va ser el Pas Doble número 2, que és una cançó molt típica de Ginestar, un passo doble que tothom coneix i que hem sentit fa molts anys, és del Toni Vives, i que a tots els passacalles, a totes les actuacions que fem a la banda, pues, sol ser la peça que comencem i acabem les actuacions. La iniciativa ha permès que tots els veïns i veïnes hagin gaudit d'un moment especial al ritme de Pas Doble. Ho hem difós a les xarxes i ha tingut molt èxit. A la gent de Ginestar li ha agradat molt, sobretot perquè té un component emocional bastant important. Tothom coneix la cançó i també és una manera de veure les cares ara que no es poden veure. I la veritat és que, bueno, l'Ajuntament va decidir ficar-la també a través de la megafonia aquest diumenge a l'hora del vermut i també va ser un moment bastant especial. Esperem que tothom hagi gaudit molt, almenys els músics de la banda així ho han fet i també la gent de Ginestar i, bueno, i si això serveix per a passar millor aquest rato de confinament, doncs ja ha valgut la pena. De ben segur que ha sigut així. Les ginestaroles i els ginestarols han pogut oblidar per un moment la situació actual i traslladar-se en aquells dies que han gaudit plegats d'aquest Pas Doble. Alguns corredors ebrencs participen en una cursa virtual a benefici de Jo Me Corono, el moviment a favor de l'equip de metges i investigadors que han començat un assaig clínic pioner per definir quins fàrmacs serviran per tractar de manera immediata els infectats per coronavirus, prevenir el contagi i els seus contactes i buscar una vacuna. Alguns corredors de curses per muntanya, entre els que hi havia Kilian Jornet,
van decidir córrer una cursa virtual des de casa per agrupar el màxim nombre de persones fent esport als seus domicilis i per participar en aquesta cursa van pensar fer un donatiu a Iome Corona, l'equip de metges i investigadors que han començat un assaig clínic pioner per definir quins fàrmacs serviran per tractar de manera immediata els infectats per coronavirus, prevenir el contagi als seus contactes i buscar una vacuna. Alguns ebrencs van participar en este repte, com és el cas d'Aitor Tomàs, corredor de Santa Bàrbara. Te demanaven que aprofitessis la dosa per enviar un missatge. El meu missatge, pues, màxim suport a totes les entitats organitzadores d'esdeveniments esportius que han tingut que cancel·lar i moure dates de curses i, bueno, i també a tots els meus companys que estem entrenant dins de casa i quan això passe, que esperem que sigui pronta, ja tornarem a fer pinya a fora de casa, entrenant i competint junts. I des d'aquí, bueno, els màxims ànims possibles a totes les persones involucrades en la sanitat, que ara estan patint greus problemes a l'hora de treballar. I tots junts podem tirar-ho endavant. També Elena Ferreres va voler aportar el seu granet de sorra. El meu missatge és l'agraïment profund a tot el personal sanitari, així com a tot el personal que està a primera línia, sense quasi material necessari, arriscar la seva vida per nosaltres. Espero que d'aquesta situació sortiguéssim diferents, aprenguéssim i molta força a tothom. Al final, la cursa virtual va comptar en més de 100.000 participants i es van recaptar 82.940 euros. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 31 de març. Que tinguem una molt bona nit.